aquest ha estat un ple d'emocions, un ple d'emocions reivindicatives en la seva gran majoria. Hem votat una moció a favor perquè es és que quedi constatat la situació de pobresa que cada vegada viuen més famílies. Hem exigit el manteniment de les beques menjador per tots els nens que la necessiten i hem reclamat que, pressupostàriament, es continuï fent costat a escoles bressol, a escoles especials i tot tipus de centres educatius. I a més a més, hem tornat a rebutjar la llei WERF. Recordem que és una llei que s'agrega als nens per condicions econòmiques, condicions de sexe i condicions de llengua. Avui hem donat suport a una proposta de resolució que es presenta en el Parlament de Catalunya sobre las ayudas a las becas comedor, eh, ayudas, a, la, ayudas a, a todo lo que es el transporte escolar, ayuda a las personas, a, a, todo lo que se dedica a las personas deficientes. En aquel momento, Convergencia es que la Republicana votó en contra en el Parlamento de Cataluña. Aquí com aència diu una bota unes coses i en el Parlament de Catalunya votas altres. I bueno, hi otro, y otro punt és el tema de les víctimes del terrorisme, pues dar tot el nostre apòy a les víctimes de terrorisme per la última sentència del Tribunal del Tribunal de Drets Humanos eh so lado tiene Parot. a favor de les mocions que demanen que la Generalitat i l'Estat votin a favor dels tots els serveis socials que estan desenvolupant-se al nostre territori i especialment les beques Manxador. I hem presentat també dues mocions des de Convergència i Unió. Una pel tema del valor cadastral, que per fi es corregirà, cosa que ha de permetre que els veïns de Viladecans paguem menys per la contribució urbana, sense perjudici que l'Ajuntament tingui un menys ingrés, sinó que això ha de compensar-ho l'Estat, que és qui té els diners en aquests moments. I la segona moció fer referència a la llei d'ensenyament. La llei verd és absolutament invasiva del que és la realitat escolar catalana. No respecta les competències, no respecta l'autoritat dels professors, no respecta la tradició de l'escola catalana i espanyola, inclús, que ha anat avançant en positiu i per això hem fet una moció i afortunadament totes les dues mocions nostres han sigut aprovades. Avui hem aprovat per unanimitat la moció de suport a les beques de menjador. La Generalitat no ha donat el suport econòmic suficient per poder cobrir les necessitats de la ciutadania de Viladecans. Per això l'Ajuntament de Cans doblarà la partida de pressupost de beques menjador per l'any 2014 i així donar resposta a aquestes famílies que es quedaven fora de la beca. Esperem que la Generalitat ens retorni aquests diners i poder-los invertir en més polítiques socials. Des del Grupo Municipal de Plataforma per Catalunya no gustaría ressaltar d'este pleno Bueno, pues la negativa de la mayor, de la mayor parte de los, de los equipos que forman este consistorio, exceptuando el PP, a una moción que presentaba nuestro grupo, eh, pues eh, apoyando a las víctimas de, de, del terrorismo y condenando sobre todo los terrorismos de, de ETA. Ya que a través de la, del fallo que ha cometido el, el Tribunal de, de Derechos Humanos de Estrasburgo, creo que hay un malestar generalizado en la sociedad y creo que merecía la pena presentarla hoy.